El proper 21 de desembre fem una crida a tots els pagesos i pageses d'aquest país perquè participin en les tractorades que organitza Unió de Pagesos. En defensa, perquè mereixem respecte i perquè també hem patit la crisi igual que altres sectors de l'economia. En aquests moments veiem com hi haurà fons per molts sectors, però pel sector agrari, segons el pressupost general de l'Estat, només hi haurà l'1,5% dels fons. Això creiem que és un insult i creiem que es té que corregir. També veiem que ara també es decidirà els nous, com s'aplicarà la PAC a casa nostra i no volem que passi el mateix, que els absentistes i els terratinents siguin els que cobrin i la pagesia de veritat quedi fora, com altres vegades ha passat. Això no es pot repetir. I també creiem que per una vegada per totes tenim que tenir menys burocràcia i tenir que ser més escoltats per part dels nostres governants i de l'administració que ens acaba governant. Veiem com la gran distribució està abusant de la seva posició de domini i, per tant, pagant injustament en el sector agrari. També veiem que tenim eleccions al Parlament de Catalunya i, per exemple, el de defensa de l'espai agrari no acaba sent clara. Veiem com desempolvem totes les variants, totes les vies verdes i veiem com volem emplenar tot Catalunya de plaques fotovoltaiques. Nosaltres creiem que la terra de conreu no es té que perdre ni un pam quadrat i, per tant, creiem que la pagesia ens mereixem més respecte. Ara, més necessaris, ara més pagesos.